Nois, què és el Cantània? Doncs, no sé, que és un festival on es canta. Sí, érem molts nens. Ensenyar a cantar i preparar-nos per sortir al Teatre de Barcelona. Jo imagino que seran una mica difícils de recordar-les. Alegres? Divertides i xules per tocar. Molt Emocionant, molt emocionant. Molt nerviós. Sí, molt nerviós. Amb ganes de cantar. I em por de fer-ho malament. Divertit. A controlar la veu. A cantar. Cantar junts. A saber fer espectacle. Sí, jo crec que m'agradarà molt estar davant dels pares i poder cantar. L'únic que a mi em farà una mica de vergonya de sortir a l'escenari perquè fallar no és molt divertit. A veure, hi ha més persones i jo crec que es pot dissimular si falles, però a mi m'agrada molt. Jo crec que serà l'últim record que tindrem de primària i que tindrem que disfrutar molt. Jo crec que, normalment als escenaris a vegades passo vergonya, però si no miro el públic i miro el que tinc que fer, doncs potser. Pues jo crec que estarà bé. L'únic que hi haurà bastanta gent, però com que la majoria la coneixem, doncs... Clar que sí. Pot ser. Hem estat treballant tot el curs, treballant. Treballar, no puc pensar. Què us diríeu per animar-vos a treballar tot aquest any? Ens diem alguna cosa col·lectivament?
Com esteu avui? L'experiència... Molta emoció de tantes persones. És que estic molt cansada. Què us va semblar el lloc on veu actuar a l'auditori? Era Allà al mig? Molen molt les cançons. Hem après moltes emocions. Molta poesia. Hi ha més persones famoses. Més estona a la dutxa. Feia molt bo. Feia molt bé. Va ser molt xulo. Va ser molt xulo. I trobar els pares era una mica difícil. Què preferiu? És molt gran. Obrim finestres!